La comunitat valenciana ha registrat des de l'última actualització 541 nous contagis de coronavirus confirmats per prova PCR, que situen la xifra total de positius en 26.032 persones. Actualment, la taxa d'incidència acumulada en la comunitat valenciana en els últims 14 dies se situa en 127,68 casos per 100.000 habitants mentre que la mitjana a Espanya és de 211,84 casos per 100.000 habitants. Com a xifra positiva s'han donat 562 saltes a pacients amb coronavirus. Els hospitals valencians tenen actualment 375 persones ingressades, 51 d'ells en UCIs. Desgraciadament cal lamentar tres defuncions per coronavirus. D'altra banda, s'han detectat 28 nous brots la majoria a la ciutat de València i d'àmbit social.